sortien d'un congrés l'any 2009, un congrés que tenia un projecte molt ambiciós, perquè volien ser els primers en aportar les administracions públiques cap al segle XXI, i la veritat és que en aquest aspecte ha estat un retrocés que hem tingut en totes les condicions de treball del personal de l'administració pública, de totes les administracions públiques catalanes, i les pèrdues de lloc de treball. I sobretot el servei públic, que s'ha deteriorat moltíssim. L'altre repte per nosaltres era també guanyar les eleccions a l'entorn dels treballadors públics, i la veritat és que contenta perquè aquest repte, a pesar de tot, a pesar de les retallades, a pesar de la congelació de les taxes d'ocupació, a pesar de moltes coses, a la FCP de Catalunya avui podem dir que és el sindicat de la majoria en tots els centres de treball dels empleats i empleades públiques. Sí que en aquests moments les nostres línies de treball han estat molt, molt extenses a baixar les nostres propostes, la nostra activitat sindical, sobretot a les sessions sindicals, als centres de treball, perquè realment la conflictivitat en aquests moments, on la negociació col·lectiva pràcticament és nul·la, on les propostes que nosaltres fem per millorar aquestes condicions realment no són agafades per als governs, tant a l'espanyol com al català. Vull, en primer lloc, reafirmar el nostre compromís, el compromís de la UGT de Catalunya amb les persones. I avui el compromís amb les persones és el compromís amb els serveis públics. Sense serveis públics no hi ha drets pels ciutadans i les ciutadanes. Sense uns serveis públics forts, de qualitat, amb suficients persones per donar resposta, no és possible garantir una societat de qualitat pel conjunt dels ciutadans i de les ciutadanes. Estamos asistiendo en nuestro país a una auténtica contrarreforma constitucional. La reforma laboral ha sido admitida a trámite por el Tribunal Constitucional. La ley del señor Romero acabará en el mismo sitio. Las pensiones acabarán en el mismo lugar. La reforma de la administración local también acabará en el mismo lugar, tanto como la anunciada ley de seguridad ciudadana. ¿Y por qué lo hacen? Porque son así. Porque lo llevan en su ADN. Porque ellos no entienden la política como una manera de mediar, de terciar entre conflictos de intereses. A ellos les importa una mierda. Porque les pretenden polarizar la sociedad. Toman esas decisiones para sacar de las cloacas sus miserias más profundas. No lo hacen para resolver los problemas de convivencia de la gente. La solución normal y razonable del conflicto de intereses. No, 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 porque son unos fachas. Treballarem, i així ens ho hem decidit, amb més eficàcia i més rentabilitat per defensar els treballadors i les treballadores dels serveis públics. Amb menys companys i companyes hem de fer més i amb més autoritat. Més transparència, companyes i companys, més transparència en tots els assumptes que gestionem. Més participació de les afiliades, dels afiliats, en les decisions importants del sindicat. Hem agafat el compromís de vetllar per donar respostes professionals i de qualitat a les demandes i necessitats de les ciutadanes i dels ciutadans de Catalunya i en aquests moments de crisi i de necessitat vital. Lluitarem, companyes i companys, lluitarem i defensarem les polítiques públiques rigoroses i flexibles que vagin adreçades a millorar i ampliar els serveis públics. I protegirem la gestió pública contra les externalitzacions, contra la precarització i l'ocupació.